Benvinguts i benvingudes a un nou capítol de Finances amb propòsit, el podcast de Caixa Enginyers. Avui parlarem d'un tema que està a l'ordre del dia, la geopolítica. La geopolítica pot afectar les nostres finances? La guerra entre Rússia i Ucraïna, o per exemple, la nova administració Trump als Estats Units d'Amèrica, pot afectar directament a les nostres butxaques? Avui tenim amb nosaltres el Josep Maria Vilarrúbia, l'economista en cap de Caixa Enginyers. Per començar, m'agradaria que ens parlessis de la geopolítica. Què vol dir exactament aquest concepte? La geopolítica és un concepte relativament ampli que fa referència a les polítiques dels països en relació amb tercers països. Històricament podíem pensar en geopolítica com conflictes armats, conflictes bèl·lics, però aquesta definició és evidentment massa estreta i s'amplia a tensions entre països o també talls geogràfics en algun moment donat. Darrerament, en els darrers anys, ho hem ampliat a la geopolítica, ho hem ampliat a geoeconomia, que és una mica com les polítiques econòmiques dels països afecten a altres països. Els exemples clars, les polítiques d'aranzels, les polítiques fiscals que poden afectar a altres països. I una derivada interessant que també estem visquent en els darrers anys és ampliar fins i tot aquest concepte no només a fets o a polítiques, sinó a les declaracions que puguin fer els líders dels països, que són cada vegada més freqüents i amb les xarxes socials en qualsevol hora i en qualsevol forma. Està clar que tot això pot afectar les nostres finances, no? Però de quina manera ens afecta? Ens afecta a través de molts canals i de moltes maneres. Per exemple, com a consumidors, si un conflicte provoca un augment de preus, això ens afecta en els nostres pressupostos. Un conflicte també ens pot portar a estalviar més de manera previsió. Com a treballadors, sí, ens pot afectar a les polítiques d'ocupació de les empreses, en els nostres salaris. Com a empresaris, ens pot afectar les nostres decisions d'inversió, d'expansió de producció, els nostres costos de producció, o com a inversors pot afectar els preus dels actius financers. Per tant, realment són molts canals i de moltes maneres. D'acord, parlem, per exemple, del conflicte entre Rússia i Ucraïna, que ja va començar fa 4 anys. Quins efectes ha tingut i quins tindrà a nivell geopolític? Quan Rússia va envair Ucraïna l'any 2021, el que vam tenir és un fort augment del preu del gas natural. Es va multiplicar fins i tot per 10 en alguns moments donats, i evidentment això va tenir trasllat a altres preus energètics. Per exemple, el preu de l'electricitat es va multiplicar també per diverses vegades, fins i tot malgrat les decisions d'alguns governs, com el de l'espanyol, de reduir la imposició sobre l'energia per mitigar l'efecte sobre els consumidors. Per tant, aquí tenim un primer efecte. Els preus energètics van pujar i un primer lloc on van patir aquest conflicte bèl·lic, com nosaltres des d'aquí, malgrat no estar involucrats directament, és en la nostra factura de la llum, per exemple. En la mesura que aquesta factura de la llum pujava, això el que fa és que hi ha menys renda disponible per a altres béns de consum i això acaba repercutint sobre el consum i sobre l'activitat a tota l'economia. És veritat que un avantatge que vam tenir aquí a Espanya en aquest context va ser que estem menys exposats als preus a Europa de l'Est pel nostre subministrament energètic i en aquest sentit vam tenir una pujada dels preus menor que la que van tenir altres països europeus i per tant l'impacte va ser relativament menor. En tot cas, a la mesura que Europa pateix, no en som immunes. Una segona volta de l'impacte és que davant de l'augment de preus, el Banc Central Europeu, per contenir una inflació que va pujar molt fort, va pujar el tipus d'interès. Això es fa per intentar refredar una mica els preus i en aquest context el que va acabar passant, clar, si puja el tipus d'interès, puja els tipus hipotecaris i un altre cop les llars tornen a quedar-se amb menys renda, torna a afectar els pressupostos de les llars i acaba provocant una altra aturada del consum i de l'activitat. Per tant, en aquest cas, el conflicte de Rússia i Ucraïna el que va acabar provocant és un augment dels preus, una caiguda de l'activitat amb conseqüències clares per les llars, que van veure els preus més elevats i menys capacitat de consum, per les empreses, que van patir un augment dels costos dels seus subministraments, i pels inversors, que hi van haver grans moviments de preus arran dels moviments dels bancs centrals. Clar, és que al final tot ens acaba afectant a les nostres butxaques. Correcte. Passem al tema d'actualitat per excel·lència, que és l'administració Trump als Estats Units. Com ens pot afectar la política d'arancels anunciada per Trump i de la que tant sentim parlar ara mateix? El xoc de Trump, el xoc dels aranzels de la política comercial dels Estats Units
és un xoc d'aquests que dèiem geoeconòmic, és del que dèiem al principi, no és un conflicte bèl·lic per se, però és una política econòmica que emprèn els Estats Units amb la voluntat doble, segurament és una voluntat de reindustrialitzar el país, és una voluntat també, una eina que fan servir a l'administració Trump i als Estats Units per intentar, quan negocien amb un país, forçar-lo a que vegi les coses com ells les veuen, i això el que acabarà provocant és un augment de preus segurament als Estats Units. Però com ens afectarà més a nosaltres com a europeus? En principi, l'impacte que tindrà provocarà una caiguda de l'activitat en la mesura que ens costarà més exportar en el mercat americà i patirem un impacte sobre l'activitat. L'impacte sobre preus és bastant més difícil d'estimar. En la mesura que la Unió Europea potser acabi imposant aranzels de represàlia en els aranzels que posa als Estats Units, sí que tindrem una pujada de preus, petita segurament, perquè històricament, quan la Unió Europea ha pujat aranzels als Estats Units, el que ha fet ha sigut posar-los d'una manera molt quirúrgica, en productes que són molt importants per als Estats Units, però poc importants per nosaltres. Per tant, aquí l'impacte serà moderat, segurament. Un altre cop, igual que en el cas de Rússia i Ucraïna, l'estat espanyol queda una mica més aïllat d'aquest fet per una menor exposició comercial als Estats Units que altres països europeus. Una segona volta, un segon impacte que tindrem és el de la incertesa, no? I és que la política comercial està venint amb molta incertesa. Segons els nostres càlculs, l'administració Trump en uns 4 mesos ha fet més de 50 anuncis de nous aranzels, recalibracions d'aranzels, suspensions temporals d'aranzels, acords comercials, etc. Això genera molta incertesa i això acaba afectant un altre cop a les nostres decisions de consum com a consumidors, a les decisions d'inversió de les empreses, de contractació, i per tant tenim un impacte també substancial tant sobre l'activitat com sobre preus. De fet, segons una estimació de l'FMI, del Fons Monetari Internacional, l'impacte d'aquesta incertesa pot ser tan o més gran que l'impacte que tindríem pels propis aranzels. Per tant, la política comercial de Trump ens acabarà afectant sobretot pel cantó de l'activitat. Última derivada d'això és el Banc Central Europeu, que si en el cas de Rússia i Ucrània el que va fer va ser pujar tipus per contenir la inflació, el que està fent en aquest episodi és baixar tipus per intentar evitar que tot això acabi afectant a l'activitat. I en aquest sentit, en comptes de representar un llast per les nostres finances, suposarà segurament un estímul perquè la baixada de tipus hauria de permetre més renda per les llars. Molt interessant tot el que expliques. Gràcies. I abans d'acabar, podem parlar del conflicte actual que hi ha entre Israel i Iran en l'àmbit econòmic. Quines conseqüències pot tenir en les finances del món i a les nostres en particular? El conflicte entre Israel i Iran és aquest conflicte que va començar el divendres 13 de juny, quan Israel decideix atacar les instal·lacions associades al programa nuclear d'Iran. Israel veu aquest programa nuclear com una amenaça per si mateix i decideix emprendre unilateralment aquestes accions, que hi ha hagut ja diversos episodis de represàlia d'anada i de tornada. No? De moment, l'impacte en mercats financers, per exemple, l'estem veient bastant contingut. Hem vist un augment del preu del petroli d'un 20% respecte als nivells que teníem a principis de maig. Estàvem a 60, ara estem a $75 al barril, i en aquest sentit, doncs, haurem de veure, en la mesura que aquest conflicte s'enquisti una mica, es pogués enquistar i es consolidés aquest augment de preus, no tornéssim als preus anteriors, sí que tornaríem a patir un augment de preus i, per tant, un augment dels preus energètics que hem de pagar com a consumidors, i això afectaria a les finances de les llars. Una de les coses que haurem d'estar atents és la possible escalada del conflicte o no. Aquí tenim un risc de cua que estem seguint des d'aquí de Caixa Enginyers, que és el tancament parcial o total de l'estret d'Hormuz, que és aquest estret que tanca l'accés al Golf Pèrsic i, per tant, controla els fluxos de petroli que surten del Golf Pèrsic cap als mercats globals. Això representa pràcticament un 20% del petroli que es consumeix globalment, o un terç de tot el petroli que s'intercanvia com a exportacions a nivell global en un dia. No? En aquest sentit, si s'acabés afectant el trànsit a l'estret d'Hormuz, sí que podríem veure augments molt més substancials del preu i, per tant, impactes encara molt més substancials. Però, de moment, el que et deia abans, és un escenari que el veiem com de cua i que només ho estem seguint.
Moltes gràcies, Josep Maria, per ser avui amb nosaltres. La veritat és que després de poder parlar amb tu crec que ens ha quedat molt més clar com la geopolítica pot afectar directament a les nostres butxaques i de com el món està connectat, encara que els conflictes ens semblin molt llunyans, o sigui, al final ens acaben afectant també. I a vosaltres, que ens escolteu, gràcies per acompanyar-nos un cop més en un altre capítol de Finances amb propòsit, el podcast de Caixa Enginyers.